Adiu a tothom de nou. Si us en recordeu, en el vídeo passat us vam donar l'endevinalla de la lletra A. Us la recordi. Mig groga i mig negra. Vaig de flor en flor. I si molt em molestes, et clavo al fibló. Hem rebut algunes respostes i, efectivament, l'abella és aquest insecte que si molt la molestem ens clava el fibló. Anem, doncs, a l'endevinalla de la lletra B. I diu així, és curteta, per tant, ben atents i atentes. Una cama i un barret que s'aguanten drets. És això, us la repeteixi. Una cama i un barret que s'aguanten drets. Recordeu que és un mot que comença amb la lletra B alta, d'acord? Esperem les respostes i el següent dia us donarem la resposta correcta. Adiu a tothom!